Hola, ¿estás bien? Perdona. ¿Estàs així? Hola. Què? Que em diguis què vols, carinyet. Un paquet de pipes, carinyet. Un euro, per favor. Vaig. Dóna'm el perfa. Sí. Què et passa? Què collons vols que passi? No vull tindre un puto nano. Tampoc em parlis així, hòstia. A més, va ser tu qui no volia ficar-se el condó, eh? Vale, no em mereixes amb això. Tu també vols fer igual, Ja, clar. Després de que m'ho demanes tu tota la puta nit, no? Vinga, clar que sí. Damunt diràs que vaig obligar-te. Va, jo passo ja. Però adeu, eh? Hola, una lo siento, ampolla de agua, por favor. ¿Una ampolla de olla? Sí, gracias. Dime. Molt bé, xics. Anem a continuar amb les presentacions, d'acord? Paula, te toca? Pots assistir? Passa alguna cosa? El wifi no, papá, no sé qué pasa. No te vols descarregar el pen. Es que no, pero... Tu vas dir que el descarregarem el pen. Pues si no tens la presentació, pues la fas sense la presentació, tindràs menys nota, però no hi ha una actuació. Vinga, va. Sí, o sea... Però què fas? Saps parlar? Vull que comenci ja la classe. Vinga. Què vols? Un panini y 2 croissants de chocolate, por favor. Bé, doncs són 2 euros. Ahí tens. Moltes gràcies. A tu. Tia, vols això? És que no puc més si no vaig a menjar-me-lo. No, gràcies, és que me senta malament. Però què dius, tia? Però si abans t'encantava. Ja, però... Ja no, disculpa. Alicia. Venga, Lucía, pasa la puerta, por favor. Venga, ir comenzando.
fet abans. Vale, que per a què podríem utilitzar els plànols més curts? Normalment s'utilitzen per a emfatitzar el sentiment. I la diferència entre un primer pla i un primeríssim pla? El primeríssim pla no ix la cara sencera. Normalment, quan el punt de vista és picat, el personatge dona la impressió de que està, com podríem dir, com un personatge que l'enfoques des de dalt. La setmana que ve, un calendari. Dime, Lucía. ¿Puc anar al bany, per favor? Sí.